No sé ni com és en català, de fet. Molt bé. Dit això, hi ha un altre jugador de València que ha sonat aquest hivern pel Barça per la temporada vinent, Rafa Martínez. També és molt pesat, el Mundet. També van allà i també vas poder parlar. Ara entens el perquè hola, bona nit, adéu, bona nit amb Molló? Sí. Doncs era per això. Val. Estàvem fent feineta. Què diu Rafa Martínez? Doncs per desquartar qualsevol rumor, Rafa Martínez a RAC1. Porto tot el mig any així, no? Però bueno, com he dit, jo tinc contracte amb el València i tinc 2 anys més i res, de moment no tinc res perquè pugui sortir d'aquí. Sí, ara mateix és això, no hi ha res. Ara bé, saps que hi ha una dita que en català diu que pagant Sant Pere canta? Doncs sí. Una altra cosa és que clubs i agents s'asseguin a la taula a parlar aquest estiu. Bueno, això ja és cosa dels representants del club, tenen de valorar tot, però bueno, ara mateix, com he dit, tinc 2 anys més de contracte i res, a seguir lluitant. Això és una opinió personal. Em va fer l'efecte que ho deia amb un puntet de resignació. Sí, sonava així. Que fos per ell vindria a Barcelona, una altra cosa és el que en demana el València. Fonts autoritzades m'han assenyalat 1 milió d'euros. Que en cap cas, fons del Barça m'han assegurat que estiguin disposats a pagar. No m'estranya, perquè és una pasta important. Hi ha d'altres jugadors que han sonat pel Barça la temporada vinent, ja que estem en temps de mercato, i abans d'anar a la NBA, òbviament anirem informant a mesura que vagin produint els aconteixements, però t'haig de preguntar si hi ha alguna cosa més de mercato que hagin de saber els oients. Una de mercato que és un cop d'efecte important.